diputats, diputades, president, treballadors i treballadores del Parlament, que faciliteu que avui de forma excepcional puguem celebrar aquest debat sobre la situació política creada per la crisi de la monarquia espanyola. Un debat que ha gaudit d'una clàssica prèvia, que són els escarafalls d'algun grup parlamentari, i avui hem vist com Ciutadans ha manifestat per evitar aquest debat que la jefatura de l'Estado no entra dentro del juego político y no es objeto de debate. Aquest és el nivell antidemocràtic al qual hem arribat en relació a la monarquia i molts altres temes. Nosaltres ens pensàvem que els senyors de Ciudadanos eren els que deien que no permetrien ciutadans de primera i ciutadans de segona, però quan es tracta de defensar els interessos de classe i els interessos de pàtria, vostès ho tenen molt clar i el que diuen és que la jefatura de l'Estado no entra dentro del juego político i no és objeto de debate. També li volem dir un parell de coses, senyor Carrizosa. Parlava vostè del 3%. Sap qui sí s'ha presentat com a acusació popular durant tota la fase d'instrucció del 3%? Efectivament, la CUP. I ara també ho farà l'Ajuntament de Sant Cugat perquè la CUP ho portava amb el nostre programa polític de les darreres eleccions municipals. I segona cosa, senyor Carrizosa, les monarquies europees de les quals ha parlat, que es van oposar, com a mínim no van col·laborar amb el nazifeixisme, sí que van fer-ho la grega i l'italiana, i per això, precisament, són dues repúbliques. La monarquia espanyola és l'excepció. Es manté un rei restaurat per un dictador feixista. Llavors no ens digui que es pot ser d'esquerres i acceptar això. I tercera, la comparació barroera que ha fet entre la Generalitat i la monarquia, bé, és que parla per si sola, quasi no necessita de comentaris. Jo no estic d'acord amb el govern del senyor Torra i el senyor Aragonès, però com a mínim és un govern escollit a les urnes, cosa que cap monarca borbònic serà mai. També preguntava per què ataquem la institució monàrquica. Mirarem d'explicar-ho. La fugida del rei emèrit Joan Carles de Borbó és un element més de la crisi profunda que arrossega el règim del 78. Un element més, però un element important, capdalt. Estem davant de la crisi del pilar fonamental i fundacional del règim del 78. Que Joan Carles bategés el seu hereu com a Felip ens dona la mida de com de llunyanes estan la nostra memòria històrica i la seva. Felip va ser el nom del primer Borbó que es va imposar a sang i foc als Països Catalans, entrant per Almansa, cremant Xàtiva i tantes altres poblacions resistents i finalment ocupant Barcelona, imposant la nova planta i desplegant una repressió despietada. Els Borbons que van venir després van ser proclius a la corrupció i políticament sempre van estar del costat de la reacció. Generacions i generacions de republicans, federals, anarquistes, rojos i independentistes ens hem enfrontat a la monarquia, derrocant-los en dues ocasions. L'última, el 14 d'abril del 31, quan Francesc Macià va proclamar la república interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el sufragi. Franco va restaurar aquesta infame dinastia en la persona de Joan Carles I. Va jurar els principis del moviment tot reconeixent, tal com va dir, la legitimitat política sorgida del 18 de juliol de 1936. I es va referir a la Guerra Civil com una sèrie de sacrificis, i cito textualment, tristos però necessaris per a la nostra pàtria, perquè la nostra pàtria redrecés de nou el seu destí. Redrecés de nou el seu destí. 40 anys de dictadura feixista resumides en una sèrie de sacrificis tristes però necessaris per a la nostra pàtria encauce de nou el seu destí. El gruix de l'oposició el va acabar acceptant i la Casa Reial va ser un dels pilars que van aguantar les passarel·les continuistes amb el franquisme. Passarel·les per on van transitar impunement policies torturadors, jutges autoritaris i empresaris enriquits a recer del règim. Joan Carles havia de complir el que Franco, ja moribund, li havia remarcat com a principal encàrrec, la indissoluble unitat d'Espanya. Aquest seria un dels motius que el van portar també a emparar el cop d'estat del 23 de febrer. Un paper tan clau per la transició gatopardiana havia de ser protegit pel règim. I és així com tots els escàndols de corrupció que envoltaven el monarca, tals com els que han acabat emergint en els últims mesos, eren silenciats. Si calia, a través dels propis serveis secrets. També la llibertat d'expressió ha quedat en suspens.
quan s'han perseguit humoristes que van fer broma, per exemple, de la cacera de l'os Mitrofan fins a Valtònic, passant per la revista El Jueves i el cas de la crema de fotos del rei. Cas que, per cert, el Tribunal Europeu de Drets Humans va condemnar Espanya per imposar una pena de presó a dos independentistes que van cremar la foto del rei dels Reis el 2007 a Girona, mostrant amb aquesta sentència la clara deriva autoritària de l'Estat espanyol. I per protegir qui protegeix la unitat d'Espanya, la clau de volta del règim del 78, l'Estat espanyol ha actuat i actua amb mesures legislatives judicials d'ordre penal com la Llei de Seguretat Ciutadana o la Llei Mordassa, amb greus conseqüències sobre l'abast de la llibertat d'expressió i l'acció política quan es tracta de moviments socials, dissidència política independentista, republicana o social. Especial menció en aquesta enumeració sobre la monarquia i el seu paper a l'Estat espanyol, val la pena fer pel quart poder, que també miren de protegir la imatge monàrquica a través dels mitjans de comunicació. És significatiu que siguin els diaris de fora de l'Estat espanyol els que hagin destapat les trames borbòniques. Diu molt de la suposada independència del periodisme d'Estat. I cal recordar avui a la periodista Rebeca Quintans, autora de la biografia Un rei golpe a golpe, que si no l'han llegit, els hi recomano. Una biografia que va haver de signar amb pseudònim. Avui mateix l'entrevistava en el diari VilaWeb i a la pregunta «Podem parlar de crisi del règim?», ella responia que, evidentment, hi feia referència a la continuïtat de les estructures de poder i de classes oligàrquiques i deia «La crisi és molt profunda i és possible que no se n'acabin sortint si hi ha una força d'oposició que vulgui canviar les coses però potent i decidida». Des del nostre punt de vista, aquesta força d'oposició que vol canviar les coses, potent i decidida, té un nom, i és l'independentisme. I és que la monarquia és un element cabdal de la persecució dels drets del poble català i contra la construcció de la República Catalana. I això ens va quedar molt clar després del discurs del 3 d'octubre de Felip VI, discurs de legitimació de la violència policial, una por ellos reial, la coronació del fill com a digne hereu del pare, com a digne Felip de Borbó, digne guardià de la unitat d'Espanya. Però en definitiva anem al grau. La monarquia borbònica és una institució caduca, profundament antidemocràtica, corrupta i hereva de la dictadura franquista i representant dels interessos econòmics i polítics de les èlits dominants i les oligarquies de l'Estat espanyol. I això és el règim del 78. I això és contra el que lluitem les independentistes d'Esquerra. La corrua d'escàndols de la corrupció, acompanyats de més de 40 anys d'encobriment d'Estat, dècades d'impunitat i d'enriquiment il·legítim utilitzant les institucions públiques, tant com a cap d'Estat com a cap de les forces armades, exclusivament pel gaudi personal i per l'enriquiment personal, top avui amb l'autoproclamat govern més progressista de la història. Avui també se n'ha parlat. Un govern, senyor Iceta, encapçalat pel PSOE. Un PSOE que participa de l'omertà d'Estat. I un Podemos i uns comuns que o bé les veuen passant demostrant que la seva irrellevància en l'executiu espanyol o bé consenteixen servilment. Aquest matí la senyora Albiach deia «Felip VI mira cap a un altre costat». Doncs jo he pensat «Els comuns miren cap a un altre costat». Parlava també «Espanya o els diners?». Nosaltres els hi preguntem «Espanya o una república catalana?». Una república catalana que suma majories i suports en aquest país molt àmplies i majoritàries. Una república catalana possible. Per tant, senyors dels comuns i senyors de Podemos, Espanya o una república catalana? Perquè la idea d'Espanya està intrínsecament lligada a la institució monàrquica i que Unides Podemos, tant Podemos com Izquierda Unida com els comuns, renunciïn a la construcció d'una subjectivitat republicana que permeti articular una majoria social que impugni el règim, fins i tot en el moment en què la monarquia està en total entredit, és molt preocupant i ens preocupa. Perquè pensem que amb la seva actitud el que fan també és apuntalar el règim. Perquè el que els uneix als constitucionalistes, per damunt de tot, massa sovint, és Espanya.
Per contra, ja sigui aquí o allà, el que cal és avançar cap a un republicanisme que no vulgui donar continuïtat a aquesta idea d'Espanya que té el seu fonament en els privilegis de les classes dirigents, que van des de les aristocràcies dels terratinents, dels grandes d'Espanya, als consells d'administració de l'IBEX 35, sinó que tingui com a element clau la llibertat dels diferents pobles integrats a l'Estat per elegir el seu futur. I aprofitem aquest ple, els tornem a interpel·lar directament. Nosaltres ens sentim decebudes amb els companys dels comuns quan des de casa o des dels despatxos fan piulades i fan vídeos. La senyora Albiach també ens deia no tractin a la ciutadania com a estúpids, apliquin-se al Consell. Perquè vostès no estan al sofà de casa, vostès estan al govern de l'Estat espanyol conjuntament amb el PSOE. PSOE que també forma part d'aquest entramat de classe i de règim. El més pur estil del Capone, la factura de la tintoreria del Borbó serà la Comissió Saudita, però és evident que estem davant d'una estructura criminal. Los Borbones son unos ladrones, deia el cantant. Lladres i senyors de la guerra, no ho oblidem. L'Estat espanyol és la setena potència mundial en venda d'armes. I si tenim en compte que la seva economia no se situa en el setè lloc, deduïm que el pes econòmic del negoci armamentista és proporcionalment major a la dels altres estats. I és que la relació entre els Borbons i la dinastia Saud ja fa 4 dècades que dura. L'any 77 el príncep saudí va realitzar un préstec per valor de 100 milions de dòlars al rei Joan Carles, un préstec que mai va ser tornat. El senyor Juan Carlos I, que avui provoca aquest debat, nosaltres tenim molt clar, i crec que és públic i notori, i hi ha unes àmplies majories en aquest país que així ho diuen, no va venir a instal·lar la democràcia, sinó a instal·lar un programa, el programa del règim del 78, amb un sistema operatiu per beneficiar els de sempre. I res fa pensar que el rei Felip VI sigui gaire diferent del pare. Els testos s'assemblen a les olles, el fill s'assembla al pare, com la inviolabilitat s'assembla a la impunitat i les donacions milionàries s'assemblen a corrupteles, com la por ello s'assembla al todo el mundo al suelo. Els testos s'assemblen a les olles, com els silencis semblen silencis i Juan Carlos s'assembla a Franco. Els testos s'assemblen a les olles i Felipe s'assembla a Juan Carlos, pare i fill. Saben què no s'assembla a una monarquia espanyola? Una república catalana. En el debat monarquia versus república només hi ha dues opcions. Els que històricament han avalat un règim de privilegis, capitalisme, d'amiguets, corrupció, humiliacions i autoritarisme, i els que han lluitat per una societat justa, fraternal, igualitària, de persones lliures, els que per activa i per passiva avui permeten la continuïtat d'aquest règim de privilegis antidemocràtics i ens neguen aquesta societat igualitària per la qual tants van lluitar. Si vostès, alguns de vostès ho volen, des d'avui de lenta és monarquia per construir aquesta república. República catalana que sempre confraternitzarà amb els republicans d'arreu de l'Estat i que per respecte a ells i els valors que s'encarnen s'autodeterminarà. Si vostès ho impedeixen, de lenta és democràcia a l'Espanya. I serà llavors, amb més força, per memòria dels lluitadors i lluitadores republicanes que avançarem des de la unitat popular cap a la República Catalana d'homes i dones lliures. La república, però, no és tan sols una forma d'estat, senyor Torra. El republicanisme és una forma d'entendre el poder i la societat. Volem la república i volem la llibertat republicana, la de tenir assegurades les condicions materials de vida per no haver de dependre de cap poder oligàrquic ni arbitrari. República és redistribució de la riquesa. República és que no hi hagi cases sense gent i gent sense cases. República és pa, sostre i treball. I senyor Torra, per desconcretat que en una república no hi cap un rei, però tampoc hi cap l'especulació. Tampoc hi cap qui especula amb l'habitatge. No hi caben projectes faraònics com el Barcelona World que precaritzen a les treballadores o monstres de formigó com la C32 o un model econòmic que afavoreix els de sempre o un model centrat en el monocultiu turístic. Senyors Torra i Aragonès, el seu model de país, o com a mínim el que han aplegat fins ara, fa que l'independentisme republicà perdi credibilitat i suport. Els he dit més d'una vegada, siguin més republicans que mai.
L'enemic de la República Catalana no només és un rei, sinó qualsevol tipus d'oligarquia que condemna els treballadors a vides precàries i misèria. Tardarà més o menys, i vaig acabant, president, si em permet. La podran encara apuntalar, però la monarquia s'acabarà i amb ella tot un règim del qual molts de vostès se n'han erigit garants. Nosaltres no som garants de res, sinó dipositaris de l'anhel de llibertat, igualtat i justícia que la nostra república encarnarà. Ara sí que acabo. Per Abdó d'Errades, per l'1 d'octubre, passant pel pacte de Tortosa que unia federals de Catalunya, pel País Valencià, les Illes i Aragó, d'Isabel Vila, sindicalista empordanesa, Aurora Picornell, comunista mallorquina, a Frederica Montseny, anarquista i primera ministra durant la República. La República Catalana serà possible i tombarem la monarquia. Visca la República. Gràcies. M'agafes l'escolta.